Entonces, bueno, casi que caldria començar dient per què és important la fauna. Bueno, pues perquè és important la fauna, igual que la flora, pues perquè el Parc Natural de l'Albufera no seria el que és si no tinguera la fauna i la flora que té. I la flora i la fauna que té és el que fan que este ambient siga un dels aiguamolls més importants del Mediterrani occidental. I clar, cada vegada és més important perquè cal recordar que tot el litoral del País Valencià i gran part de la costa ibèrica mediterrània estava vorejat d'aiguamolls que han desaparegut. Doncs clar, el parc natural cobra damunt el parc natural de més importància perquè ara ja no queden apenas aiguamolls. Per exemple, la marxada de Rafalí i Vistabella, que queda així prou de Sagunt, a la Paula Fernàs, fa 2 setmanes va pegar foc també, i continuen sent sistemes ultra amenaçats. Entonces, cal destacar que el Parc Natural de l'Albufera és important per la flora i la fauna. I això és el que és important, el que fa que tingui una categoria de parc natural d'espai protegit. Entonces, jo crec que no cal justificar més això, no? Entonces, jo volia parlar de... És a dir, me van demanar d'explicar algunes coses de les experiències nostres que havíem fet així al Parc Natural. I un poc per donar una visió global de tot el que hem fet, quasi que vaig a explicar un poc el que hem estat fent durant uns anys, com una cosa ens ha anat donant a una altra i com hem anat aprenent una sèrie de coses al voltant del funcionament del Parc Natural. Bé, nosaltres vam començar interessats per l'estudi de la mortalitat de fauna a les carreteres del Parc Natural. Resulta que no era una iniciativa nova, però, és a dir, havia ja des d'Antonio Mira, des de 1980 i pocs, havia ja en algun inventari de fauna que fa del Parc Natural de l'Albufera ja comenta la mortalitat de, per exemple, d'ànecs a les carreteres. Després han hagut altres estudis breus, no han sigut estudis amplis, però cal comentar, no? Aguilar, Calentrio, Martínez Abraín, i fa poc se'n va fer uno també allà a la carretera del Camí de Rusafra. A partir d'ahir nosaltres en 2003 començarem a estudiar la mortalitat de fauna a carreteres, concretament a la CV500, bàsicament a la part més interessant ecològicament del parc, que és des del riu fins a la bola del Perillonet on acaba el camp de golf. Aquesta és la zona més valuosa des del punt de vista ecològic que diguem que hi ha al parc, perquè la carretera va per l'ecotono entre la Marjal i el bosc i és un ambient, és a dir, és el medi més naturalitzat que queda al parc. La resta és arrossar i està prou intervengut. No obstant això, també hem estudiat la mortalitat de carreteres que van per l'interior del parc, però començarem amb aquesta carretera. Entonces, en esta carretera vam detectar que havia... Aquesta carretera vam detectar que tenia, en el moment que ho vam fer, les taxes de mortalitat de fauna més elevades que les que disposaven en documentació, o sigui, que s'havien documentat. Després, en altres estudis han aparegut dades que han arribat a ser semblants als d'ací també, però això no lleva que aquesta tenia una importància gran. Com es valora i es compara la mortalitat de fauna a carreteres? En un índex prou senzill, que consisteix simplement en dividir els quilòmetres recorreguts mentre es fa el seguiment i els quilòmetres recorreguts i la distància, i el número de cadàvers que es troben, i això serveix, és una dada comparativa. Bé, així es mor tot tipus de vertebrats, és a dir, mamífers, de los peixos, mamífers, aus, reptils, encara que també hem trobat peixos a la carretera, perquè, estava dient que moren mamífers, aus, reptils, amfibis. El cas és que va destacar, primer que tot, això, una elevada mortalitat, molt elevada. Després vam detectar que havia també punts negres de mortalitat. Hi ha llocs a la carretera CV500 que mor més fauna que altres. I pese al que apuntava un dels companys,
este tram és un dels que té una elevada mortalitat molt alta, de que bàsicament de gallineta. No és una espècie protegida, no és una espècie en perill, però és un parc natural i jo no sé l'efecte que pot, si es pot assumir que existeix una mortalitat de fauna elevada a les carreteres d'un espai protegit. Després, cal destacar dues coses en aquesta mortalitat que observarem. Una, que una de les espècies que es moria i damunt, que més es matava i que per les circumstàncies era prou interessant, era el collverd. I després també la xineta. Entonces, el que vam decidir és tractar d'estudiar un poc què passava al collverd. I el collverd el que passava era que nidifica a la devesa del Saler. És a dir, hi ha altres llocs del parc on nidifica, perquè a partir d'ahir el que vam fer és veure què és el que passava, per què es moria el collverd. I hi havia una circumstància molt particular, era que morien pollets. Eren pollets només, adults no morien. Entonces, algo que ja es coneixia un poc, es van posar a estudiar-ho, que era d'on venien estos ànecs. I venien de la devesa. En la devesa, tota la zona de devesa és un lloc de nidificació per al collverd. Entonces el que pasaba era que els ànecs, quan la femella, estos ànecs crien d'una forma, incuben d'una forma sincrònica. Això és, que la femella, des que posa el primer ou fins que posa l'últim, posa un al dia i no incuba fins que ha posat l'últim, de manera que comença a incubar i entonces els ous tenen una eclosió sincrònica, pràcticament en poques hores i sent tots els polls. I entonces el que fa la femella és guiar els pollets des de la zona de cria fins a la zona d'alimentació. Ja no van a tornar mai a la devesa. Aniran a buscar l'aliment a les zones d'aiguamoll on poden menjar, però ells a la devesa ja no tornen. Entonces és un moment molt concret del cicle vital d'una espècie que fa que utilitza un lloc per a criar i un altre per a alimentar-se. Després van constatar també que havia mortalitat d'ànec allà a la carretera de Sotopalmeres, però no era tan important com en esta, perquè allà els polls que es morien ja eren més grans. I simplement la mortalitat allà tenia que veure en com se duia la regulació hídrica dels camps a un costat i a l'altre de la carretera, de manera que dominava el moviment dels polls la búsqueda d'aliment. Però tenim en una mateixa espècie dos aspectes dins del cicle vital de l'espècie que estan provocant mortalitats en distints llocs, per exemple en aquest cas del parc natural. Després un altre tema el teníem en la xineta. I la xineta el que passava és que és l'únic carnívor, l'únic mamífer que és carnívor terminal dins del parc. Abans hi podia haver rabosa en prou freqüència, això, però ja no queda, ja han desaparegut pràcticament, de vegades quasi alguna rabosa, encara, però ja no té això, també havia exemplar citat, i el famós temps cérvol, però de mamífers, vertebrats, en certa, i que foren carnívors terminals, l'únic que tenim és la xineta. Tampoc és una espècie en perill d'extinció, però és l'únic carnívor terminal que hi ha al parc, li aporta diversitat i només viu a la devesa. I llavors, en 10 anys, perquè des del 2003 començarem els nostres estudis i hem continuat fins a pràcticament 2011-2012, i en 10 anys han mort unes 48 xinetes a la carretera. Entonces era també un problema i això estava posant de manifest que algo passava en la xineta. Es van dedicar a estudiar què passava en la xineta i el que vam estudiar era, vam marcar exemplars i es vam seguir en radiotracking i vam veure quin ús feien del territori. La xineta no es para front a la carretera sobre 500. En la seva àrea de campeig, els moviments diaris es mou als dos costats de la carretera i després està el tema de és una espècie territorial i els adults expulsen els joves mascles de l'àrea del territori i entonces els fan migrar. Entonces hem detectat mortalitat d'adults però també de jóvens en fase de dispersió i en resumen, així mirant l'ànec, mirant la xineta veiem que tenim dos espècies, que ninguna de les dos tenim un problema, però ens estan il·lustrant problemes que està tenint la fauna en aquest espai natural. Problemes de diversa índole que tenen que veure en l'ús del territori per part de les espècies i el que aquestes espècies troben infraestructures que els estan limitant en la seva
en el desenvolupament correcte d'aquest cicle vital. Entonces, són dos exemples, dos espais que ens serviren d'exemple per a comprendre què estava passant així, un poc al parc natural. Entonces, a partir de la xineta i de veure la mortalitat que tenia este animal, entonces van pensar, bueno, entonces els jóvens tenen que dispersar-se. Cap a on se dispersen? Si tenim la devesa absolutament aïllada. Entonces van pegar una ullada cap a la Marxal i entonces van veure que la Marxal és un ambient aïllat. És a dir, la devesa està bloquejada de la part continental per la Marxal i la Marxal és un espai que està compartimentalitzat i a més aïllat d'altres sistemes naturals més enllà del parc natural. Entonces ens dedicarem a estudiar models de connectivitat ecològica, és a dir, models que traten de reflectir quanta dificultat pot tindre un mamífer terrestre en moure's per un territori. Entonces vam estudiar models de connectivitat territorial per a mamífers terrestres, prenent com a base la xineta, que era el que coneixíem i del qual teníem certa experiència en els hàbitats que usa, com es mou i quin ús fa del territori. I a partir d'aquí vam tractar d'estudiar quina era la connectivitat territorial que havia dintre del propi parc de l'Albufera i entre el parc de l'Albufera i sistemes naturals més enllà del parc en la província de València. Entonces hem arribat a que el parc natural de l'Albufera és un espai que per a la fauna terrestre està absolutament compartimentalitzat i aïllat. És com tindre un parc zoològic o un parc botànic dintre d'una ciutat. Té una figura de protecció legal, que és parc natural, però no té ningú tipus de facilitat en la comunicació del parc en altres sistemes naturals més enllà del propi parc. Últimament existeix ja una tendència per la qual està tratant-se de contemplar el territori d'una manera que tinga un funcionament ecològic i que el paisatge funcioni de forma ecològica. I ara està havent una tendència en el desenvolupament de corredors ecològics. En altres llocs estan més desenvolupats que a la Comunitat Valenciana. Bé, entonces, jo volia un poc recapitular, és a dir, nosaltres el 2003 vam començar estudiant la mortalitat de fauna carreteres i es van donar compte que la mortalitat de fauna carreteres era la punteta, el símptoma d'algo que estava passant al territori. I és que el territori està sent ocupat per les comunitats humanes d'una manera que està excloent el medi natural, és a dir, està alterant el medi natural, està generant pèrdua d'hàbitat i per tant també excloent a la fauna que existeix al medi natural. I que un ambient com el Parc Natural de l'Albufera, que des que va ser declarat parc van fer coses interessants, continua tenint alguns aspectes en els que fa que el parc no funcioni com a parc, sinó tot al contrari. Entonces jo, el que volia era mostrar aquesta visió global del parc, és a dir, tenim un problema, la carretera sovint s'incendia, perquè la carretera és com un element executor de fauna, però problemes, és a dir, el problema de la carretera il·lustra el que passa a tot el parc, és a dir, un parc natural, un espai protegit, però tremendament antropitzat, tremendament intervengut i compartimentalitzat, i que en gran part trata d'excluir a la fauna i des de luego que també ocupa els hàbitats de flora adequats per a mantenir sistemes de flora natural. Entonces, repassant un poc, jo volia ampliar el camp de visió i veure que la situació global del parc és mortalitat de fauna a les carreteres, xarxes de distribució d'electricitat a l'aire per tot el parc, que provoquen mortalitat de fauna en aquestes xarxes de cables i també a les torres. Després també fragmentació ecològica i aïllament, per ocupació de l'espai i compartimentalització. És a dir, estan els conreus, les séquies i carreteres, etc. Després, concretament, jo volia recalcar que tant
les carreteres com les xarxes de distribució d'electricitat són mataderos de fauna. Fan que el parc natural siga un matadero de fauna. A pesar de que té altres enclaus on la fauna s'està recuperant, però aquests elements continuen fent que dia a dia la mortalitat de fauna siga gran al parc. Després, altres temes són poca aigua i de mala qualitat. Un llac que té molt baix intercanvi en el medi marí. Després, n'hi ha a més una falta d'inventari de la cacera. No se sap què passa en la cacera. No se sap realment, no n'hi ha inventaris públics de la cacera. I després n'hi ha abocaments a la mateixa vora del llac de l'Albufera, és a dir, l'any passat se van detectar abocaments d'escombro al mateix llac de l'Albufera. Entonces, mentre aquestes condicions continuen, se pot tindre bona voluntat en demanar figures de reconeixement mundial per al parc, però tenen poc de fundament, perquè tot això està continuant a dia d'avui, quan ja fa molts anys que el parc natural se va declarar parc natural. I després, tornant un poc al que ens ocupa, que era les seves 5 anys, n'hi ha una mesura molt barata per a el que es tracta de la mortalitat de fauna, evitar-la, seria la disminució de la velocitat. Només en la disminució de la velocitat s'evitaria d'una forma molt elevada la mortalitat de fauna. I després, a més, haurien altres beneficis aparellats que són tot el que té a veure amb la població humana que habita el parc. Però hi ha una cosa curiosa i és que a partir de la bola del Perillonet, de nord a sud, la limitació és a 50, però en la zona ecològicament més valuosa del parc natural, que és fins que arribem ahir, no hi ha ninguna limitació més que una limitació de 80, en alguns llocs inclús 100. Entonces, és a dir, estem en un parc natural. El que hi ha que fer a un parc natural és parc natural per la flora i la fauna, però el lloc que és ecològicament més valuós no té ningú tipus de condicionament de circulació de vehicles. No té sentit això, no? Després, el doble carril de l'autovia hem estat comptant intensitats de circulació i aquesta autovia és un tapó i realment no fa res perquè després la carretera a sud continua en un carril. Per tant, l'eliminació d'un carril, com ja han comentat els altres companys, és pràcticament algo que seria obligat. A més, mirant densitats, se sap que, és a dir, hem estimat que un terç dels cotxes que entren de nord a sud per un quilomètric 700 se queden dins del parc, no passen més enllà del 1 quilomètric 11. Després, millorar el transport públic i, sobretot, comprendre que és un parc natural i que si és un parc natural tindrem que pensar en que cada vegada sigui més parc i no al revés, com sembla que passa. I després de tot el que he dit, la part més positiva, que sabem què és el que passa, és a dir, està identificat pràcticament perfectament tots els problemes que hi ha i això és molt positiu perquè sabem el que passa i sabem el que podem fer per a millorar tot això. I jo no tenia res més que dir, si algú té alguna pregunta.